En el vídeo d'avui analitzarem l'evolució política del franquisme. Mireu, la política del franquisme podem dividir-la en 5 etapes o fases ben diferenciades. La primera és la que va de l'any 1939 a l'any 1945, o sigui, els anys de la Segona Guerra Mundial. Mireu, què passa? Doncs que després de la victòria franquista en la Guerra Civil, l'1 d'abril de l'any 1939, doncs aquell mateix any, al cap de pocs mesos, esclata la Segona Guerra Mundial. I el règim de Franco dona suport a les potències de l'eix, o sigui, a l'Alemanya nazi de Hitler i a la Itàlia feixista de Mussolini. Per què? Doncs perquè aquests estats li havien donat suport a ell, al bàndol nacional, al bàndol franquista, durant la Guerra d'Espanya. Ara bé, què passava? Doncs que l'Espanya de la postguerra, de la postguerra civil, no estava en les condicions ni humanes ni materials adequades per involucrar-se en un conflicte armat tan important com era la Segona Guerra Mundial. I a més, havia aquella incertesa de saber com aniria la guerra. Per tant, davant d'aquests interrogants i d'aquestes dificultats, Franco va declarar la neutralitat espanyola. Al mes de juny de l'any 1940, l'exèrcit alemany va tenir una ràpida i contundent victòria sobre França i va ocupar el país. Llavors semblava que estava molt clar com aniria la guerra. Per què? Perquè en aquells moments Hitler tenia èxits, guanyava totes les batalles. Així que Franco va canviar d'opinió i va canviar el paper de neutralitat espanyola per un paper de no bel·ligerància. Què vol dir això? Doncs que va decidir donar suport diplomàtic i econòmic a les potències totalitàries, que en aquell moment semblava que serien les guanyadores de la guerra. Però Franco, o sigui Espanya, no intervendria militarment. Aleshores, l'Alemanya nazi i la Itàlia feixista buscaven la participació militar d'Espanya en el conflicte. El mateix Franco va entrevistar-se amb Hitler, la famosa entrevista d'Hendaya l'any 1940, i amb Mussolini a Bordighera l'any 1941 per negociar les condicions de la participació espanyola en la guerra. Però les ambicions de Franco eren desmesurades en contraposició al que Espanya podia aportar, podia oferir a les potències de l'eix. Mireu, Franco el que pretenia era guanyar colònies a l'Àfrica, recuperar Gibraltar i també volia diners. Tot això va fer pensar a Hitler que Franco li demanava molt en contraposició a la poca ajuda militar que li oferia. Bé, l'Espanya franquista no va entrar en guerra, tot i que sí va col·laborar amb l'enviament de materials estratègics, com per exemple el wolframi, que era un mineral indispensable en la indústria militar per la fabricació d'armes. A més, l'any 1941, Espanya va enviar la Divisió Azul, una aportació de voluntaris, de 18.000 voluntaris que van ser enviats al front oriental per lluitar al costat dels alemanys en la invasió de la Unió Soviètica. Però a partir de l'octubre de l'any 1943, els èxits dels exèrcits alemanys de Hitler es van començar a convertir en derrotes. I aleshores els governs de la Gran Bretanya i dels Estats Units van començar a pressionar econòmicament el règim franquista perquè es distanciés de les potències de l'eix. Com a conseqüència d'aquesta nova relació de forces internacional, d'aquest canvi en la Segona Guerra Mundial, el franquisme va haver de dissoldre i de retirar del front rus a la Divisió Azul. I Espanya va tornar al seu estatus de neutralitat. Anem ara a la segona fase política, que comprèn els anys de 1945 a 1950. Després de la derrota d'Alemanya a la Segona Guerra Mundial, els països aliats van decidir no envair l'Espanya franquista, malgrat que aquesta havia estat aliada o havia donat suport als països de l'eix, a les potències de l'eix, als països feixistes.
Així doncs, la fi de la Segona Guerra Mundial va suposar una etapa d'aïllament i de rebuig internacional cap a Espanya. Mireu, aquesta hostilitat es va fer molt evident l'any 1946, quan l'ONU, les Nacions Unides, van negar l'entrada a Espanya, van condemnar el règim de Franco per la manca de democràcia i de respecte als drets humans i van aconsellar la retirada dels ambaixadors a Espanya, cosa que van fer quasi bé tots els països del món. Però Franco va voler persistir, o sigui, va voler continuar, mantenir-se en el poder. Per exemple, mireu, sota el lema de Luis Carrero Blanco que deia «Orden, unidad y aguantar». Aquest aïllament internacional va suposar que l'Espanya de Franco no es va poder beneficiar del programa d'ajuda nord-americana per la recuperació d'Europa que es coneix amb el nom del Pla Marshall, que s'havia iniciat el mes de juny de l'any 1947. I també va ser exclosa de la nova aliança defensiva occidental que era l'OTAN, l'Organització del Tractat de l'Atlàntic Nord, que també s'havia constituït l'abril de l'any 1949. En aquest moment, Espanya només va mantenir relacions diplomàtiques amb uns quants països, entre els quals hi havia Portugal, sota el lideratge del president dictatorial Salazar, i l'Argentina de Perón. Al mateix temps, en aquesta època, Espanya intentarà fer algun petit canvi per no semblar tant un règim feixista. Per exemple, eliminarà la salutació feixista a la romana, o alliberarà alguns milers de presos polítics, o, per exemple, en aquest moment així de blanqueig del feixisme, doncs el partit de Fet i les Jons va passar a anomenar-se el Movimiento Nacional. Anem a la tercera fase política que va dels anys 1950 a l'any 1959. Mireu, després de la Segona Guerra Mundial, a partir més o menys de l'any 1947, el món es va dividir en dos blocs o en dos fronts enfrontats, antagònics. Per una banda van ser els Estats Units i per l'altra banda va ser la Unió Soviètica. I es va començar, va ser l'inici de la Guerra Freda. Doncs mireu, en aquest nou context internacional, per als Estats Units era més important comptar amb un bon aliat en la lluita contra el comunisme. El context de la Guerra Freda va afavorir la supervivència del règim de Franco i, a més, un progressiu acostament cap als Estats Units i a la resta de països occidentals. Però jo sempre dic que cal buscar les causes dels fets històrics, causes, fets i conseqüències. Doncs, quines són les causes d'aquest acostament? Doncs mireu, podríem dir-ne que són tres. Primera, que la dictadura de Franco era radicalment anticomunista, que Espanya ocupava un lloc estratègic que era molt important per mantenir-lo lluny de la influència soviètica. I tercer motiu és que els americans pensaven que restablir la democràcia a Espanya podria portar a la pujada al poder dels comunistes. Recordeu que els comunistes havien lluitat en el bàndol republicà durant la Guerra Civil. Doncs per als americans, Franco era una garantia de que això no passaria, perquè Franco era feixista, i recordeu que el feixisme és totalment antagònic, contrari al comunisme. Doncs això va portar a que els règims polítics occidentals canviessin de mica en mica d'opinió i canviessin les seves relacions cap a Espanya. L'any 1950, l'ONU, les Nacions Unides, es van desdir de la condemna al règim de Franco i van permetre la tornada dels ambaixadors estrangers a Madrid. De la mateixa manera, els Estats Units van donar un primer crèdit a Espanya amb l'objectiu de consolidar el règim franquista i gràcies a millorar la precària situació econòmica del país. En aquest nou context internacional, l'any 1951, Franco va decidir remodelar el govern
per facilitar aquest acostament a les potències, als països occidentals. I aleshores què va fer? Doncs que el seu gabinet de govern va començar a predominar el nacionalcatolicisme. En què consistia això? Doncs donar més pes als catòlics en detriment dels falangistes. A més, en aquesta etapa, un militar que després ja veurem que tindrà un paper molt important en la continuïtat del règim franquista, que va ser l'almirall Luis Carrero Blanco, va ser nomenat subsecretari de Presidència. L'any 1953, Espanya va sortir definitivament de l'aïllament gràcies a la signatura d'un tractat amb els Estats Units, que es coneix amb el nom del Pacte de Madrid. Segons aquest acord, aquest pacte, Espanya deixava instal·lar bases militars nord-americanes de la OTAN en territori espanyol, concretament, per exemple, a Torrejón de Ardoz, a Morón, a Saragossa i a Rota. A canvi de què? Doncs a canvi de rebre material bèl·lic per modernitzar l'exèrcit espanyol i també d'ajuda econòmica i tècnica. Aquesta ajuda econòmica va permetre a l'economia espanyola anar sortint de mica en mica de l'estancament i d'aquesta gran escassetat que havia obligat al racionament. Recordeu-vos, en un tema anterior vam parlar de les cartilles de racionament dels productes bàsics des de la Guerra Civil i durant els primers anys del franquisme. Doncs en què va consistir aquesta ajuda americana? Doncs en el subministrament de cereals, de primeres matèries, de combustible i de productes manufacturats com, per exemple, cotxes, vehicles. Aquell mateix any, 1953, Espanya també signava el concordat amb la Santa Seu, o sigui, amb el Vaticà. El Vaticà acceptava a l'estat espanyol, l'estat franquista, però exigia a canvi el restabliment explícit de la confessionalitat a l'estat espanyol i d'un considerable estatus de privilegi per l'Església catòlica. L'any 1955 Espanya finalment va ser admesa a l'ONU, a les Nacions Unides, com a membre de ple dret. Això significava el reconeixement internacional definitiu i majoritari del règim de Franco. L'any 1959, una visita oficial del president dels Estats Units, Eisenhower, a Espanya, marcava, diguéssim, aquesta fi de l'aïllament internacional. I anem a la quarta fase política del franquisme, que es dona entre els anys 1959 a 1969. Bé, tot i les ajudes rebudes per part del govern dels Estats Units, la crisi interna va continuar per la falta de productes bàsics i per la fam. Aquesta situació va comportar que en el govern hi haguessin persones que defensaven la necessitat d'introduir un canvi profund en l'orientació econòmica del país. Així que en aquest període els sectors falangistes i de més edat van començar a perdre poder i influència dintre del règim i va sorgir un nou sector, un nou grup, els anomenats tecnòcrates. Qui eren els tecnòcrates? Qui era aquesta gent? Doncs era gent amb una sòlida preparació tècnica i acadèmica, o sigui, es tractava d'economistes, d'advocats, d'enginyers, amb una ideologia conservadora i propers a l'Opus Dei. Eren una generació relativament, o sigui, entre cometes, jove, i eren partidaris de la liberalització de l'economia, tot i que sense arribar mai a la democràcia. El seu líder era el català Laureano López Rodó, però altres tecnòcrates que van ser ministres d'aquest nou govern van ser, per exemple, Navarro o Alberto Ullastres o el falangista de línia reformista Manuel Fraga Iribarne, que va ocupar la cartera d'Informació i Turisme.
Durant aquest període, aquest nou govern de renovació política, que tenia una filosofia del que s'anomenava el desarrollismo, esperava consolidar el franquisme per mitjà de reformes legislatives, o sigui, de noves lleis, i de millorar el benestar social del país, per donar una aparença de modernitat a la dictadura sense perdre mai el seu caràcter antidemocràtic. Bé, doncs l'any 1963 es creava el Tribunal d'Ordre Públic, un organisme repressiu que el que feia era jutjar els delictes polítics en un tribunal civil en lloc de fer-ho en la justícia militar, en un tribunal militar. La creació d'aquest nou tribunal pretenia suavitzar el perfil dictatorial del règim de cara a l'exterior després de l'escàndol internacional que havia suposat l'execució del comunista Julián Grimau. Ara bé, el 75% de les sentències d'aquest tribunal sempre acabaven en condemnes a mort. I és que no oblideu que la repressió política va continuar com un dels pilars bàsics pel manteniment de l'ordre en l'Espanya franquista. L'any 1966 s'aprovava també la llei de premsa. Aquesta llei va suposar una certa ampliació, una mica, en la llibertat d'expressió. Era una llei que va ser elaborada i impulsada per aleshores el ministre d'Informació i Turisme que hem anomenat abans, Manuel Fraga. Què feia? Doncs suprimia la censura prèvia i donava més marge a l'expressió lliure d'idees. Però totes les opinions emeses no podien contradir els principis bàsics del movimiento. Què més? Doncs no eliminava les sancions i les multes a les publicacions que s'atrevissin i que gosessin criticar o contradir el règim franquista. També l'any 1966 es va aprovar la Llei Orgànica de l'Estat, la LOE, que era una llei que reafirmava els principis del movimiento. Mireu, va ser aprovada a les Corts franquistes a través d'un referèndum mancat bàsicament de les garanties electorals. Es van reafirmar els principis del règim i es van introduir alguns petits canvis, dels quals en destacarem dos. Mireu, el primer és que se separaven les funcions del cap de l'Estat, que continuaria sent el general Franco, dels de president del govern, que seria anomenat per al propi Franco. Tot i que de moment Franco va mantenir els dos càrrecs, cap de l'Estat i cap del govern, o sigui, president del govern, fins l'any 1973, any en el que va designar a Carrero Blanco com a president del govern. L'altre canvi a destacar és que a les Corts un terç dels procuradors, el que s'anomenava el terç familiar, seria escollit pels caps de família i per les dones casades. En sortirien escollits 2 per província, independentment del nombre d'habitants. Les condicions imposades als candidats impedien que sortís escollida gent contrària al règim. L'any 1967, la llei de llibertat religiosa, encara que l'Estat continuava declarant-se oficialment catòlic, reconeixia la igualtat de totes les religions i la llibertat de practicar-les. La llei de convenis col·lectius, que era una llei que ja havia estat aprovada l'any 1958, va permetre la negociació dels salaris i de les condicions laborals entre empresaris i obrers. I també van establir-se els jurats d'empresa i va aparèixer la figura de l'enllaç sindical. L'any 1967 es va aprovar la Llei de Seguretat Social, que va ampliar, els mecanismes de la cobertura social a càrrec de l'Estat, com per exemple l'assegurança de malaltia, la vellesa, la viudetat, etc. I així s'iniciava la construcció de l'Estat del benestar. Finalment, l'any 1969, i d'acord amb el que estipulava la llei de successió, Franco va designar, va nomenar el qui seria el seu successor, Joan Carles de Borbó,
que va ser nomenat, que tenia el títol de príncep d'Espanya. Era el candidat que comptava amb el recolzament dels tecnòcrates. En canvi, els sectors més radicals del règim i els falangistes no hi estaven d'acord, perquè no se n'acabaven de fiar. Finalment, a partir de l'any 1969 i fins a l'any 1975 arribem a l'última fase política, i és la fase de decadència, de crisi del franquisme. I per què? Quines són les causes? Doncs mireu, n'hi ha algunes, que són, per exemple, Franco es feia gran, i per tant començava a posar-se malalt, per la qual cosa havia de delegar poder. A més, va créixer una oposició al règim, tant a nivell intern com a nivell internacional, que analitzarem en un altre capítol. A més, va sorgir, va aparèixer un terrorisme molt actiu que va protagonitzar accions molt importants. Parlem del grup terrorista ETA. I, a més, van sorgir enfrontaments molt importants dintre del propi règim franquista. Anem a analitzar-lo. Hi havia dos grups diferenciats. D'una banda tenim els immobilistes, o també coneguts amb el nom de el búnquer franquista. Eren les persones contràries a les reformes i que volien preservar, o sigui, mantenir el sistema franquista tal com estava. El seu representant més important, més popular, era Blas Piñar, que era procurador a les Corts des de l'any 1957. Amb la seva pressió van aconseguir que l'any 1973 Franco destituís els ministres aperturistes i donés més poder a Luis Carrero Blanco, que va ser nomenat cap del govern aquell any, o sigui, president del govern. L'altre grup eren els anomenats aperturistes. Eren els partidaris d'introduir algunes reformes en sentit democratitzador. Els plans continuistes del búnquer van saltar pels aires, mai millor dit, el 20 de desembre de l'any 1973. Aquell dia, un atemptat d'ETA va assassinar l'almirall Luis Carrero Blanco després que el seu cotxe volés pels aires quan circulava pel carrer camí de la seva missa diària. Franco perdia el més fidel dels seus col·laboradors. Al gener de 1974 va formar-se un nou govern presidit per Carlos Arias Navarro, un aperturista. Un aperturista molt poc aperturista. Durant el seu mandat, Arias Navarro va endurir la repressió i la persecució de l'oposició. Per exemple, va ser executat el militant anarquista Salvador Puig Antic després d'un judici sense garanties l'any 1974. També foren executats 5 membres d'ETA i del FRAP, condemnats en judicis sumaríssims. La seva mort va provocar una onada de protestes populars i diplomàtiques arreu de l'Europa occidental contra el règim de Franco, l'any 1975. Amb tot això, a l'octubre de 1975 es va agreujar la malaltia que tenia Franco. S'iniciava una llarga i fins i tot us diré que teatral agonia de Franco en la que els bisbes franquistes duien relíquies a la seva habitació i resaven per la seva recuperació a mans de l'equip mèdic habitual. Amb Franco malalt, el príncep Joan Carles va passar a actuar com a cap de l'Estat de manera provisional. Amb el caudillo sense poder exercir les seves funcions i la conflictivitat social en plena escalada, l'octubre de l'any 1975 va esclatar un nou conflicte colonial al Marroc pel territori del Sàhara. Resulta que el rei Hassan II, que comptava amb el suport dels Estats Units perquè actuava com a fre de l'Algèria socialista, va organitzar la Marxa Verda, una invasió pacífica del territori saharaui que va mobilitzar a milers de civils marroquins. Espanya no es trobava en condicions de fer front a cap tipus de conflicte internacional
i per l'Acord de Madrid va lliurar el Sàhara al Marroc i a Mauritània, tot abandonant els saharauis a la seva sort. Finalment, Franco moria el 20 de novembre de 1975, després d'una llarga agonia. I acabem així l'evolució política del franquisme. La dictadura franquista va voler donar una imatge de legalitat promulgant tot un seguit de lleis fonamentals que pretenien substituir aquesta inexistència, aquest fet de que no existia a Espanya una Constitució. Bé, doncs anem a veure quines eren aquestes lleis fonamentals. I comencem amb l'any 1938 amb el Fuero del Trabajo. Aquesta llei, inspirada en el feixisme italià, comportava l'existència d'un únic sindicat que agrupava alhora empresaris i treballadors, prohibia les vagues i també les reivindicacions obreres. Establia d'aquesta manera els principis del nacionalsindicalisme. L'any 1942, la Ley Constitutiva de les Cortes establia les bases per una elecció d'un òrgan representatiu, entre cometes això, i dotar el règim franquista d'uns aires democràtics. Per què? Doncs perquè les potències de l'eix començaven a patir les seves primeres derrotes importants en la Segona Guerra Mundial. L'any 1945, el Fuero de los Españoles, una mena de constitució, entre cometes, perquè no era una constitució, recollia els drets i els deures de tots els ciutadans del país, encara que a la pràctica no es reconeixia cap dret polític ni social. Aquest Fuero de los Españoles declarava alguns drets dels espanyols, com per exemple el d'expressió i associació, però tot deixant clar que se'n permetria aquest dret sempre i quan no suposés un perill per als principis del règim franquista. A la pràctica, aquests drets no van ser mai respectats plenament per les autoritats. També hi figuraven algunes obligacions, alguns deures, com la lleialtat i l'obediència als principis fonamentals del règim i a Franco. La Ley de Referèndum Nacional, també de l'any 1945, era un nou intent de donar una falsa imatge de representativitat. Aquesta llei permetia sotmetre a consulta popular aquelles qüestions que el caudillo considerés oportunes. L'any 1947, la Ley de Sucesión, mitjançant aquesta llei, Espanya era declarat un regne, però sense rei. Franco seguiria fins a la seva mort, o sigui, de manera vitalícia, exercint les funcions de cap de l'Estat. Però, a més, Franco nomenaria el seu successor, que ho seria amb el títol de rei. Aquest hipotètic successor havia de ser espanyol, catòlic i respectuós amb els principis fonamentals del règim. Per donar una aparença democràtica, Franco va sotmetre a referèndum aquesta llei, que gràcies a la manipulació del vot va sortir àmpliament aprovada. L'any 1958, la Ley de Principios del Movimiento el que feia era que actualitzava els principis directius de l'Estat. Per exemple, tots els funcionaris estaven obligats a jurar els principis i declarava el Movimiento Nacional com a únic partit. I els alts càrrecs, tant si eren civils com militars, eren considerats membres nats. I per últim, l'any 1967, la Ley Orgánica del Estado, la LOE, que hem analitzat en l'última fase, la cinquena fase de l'apartat de l'evolució política del franquisme, doncs pretenia coronar l'edifici institucional del franquisme. Bé, mireu, tot aquest entramat polític de lleis, tot aquest sistema polític del règim imposat pel general Franco des de l'any 1942 fins a la seva fi, a l'any 1975, va rebre el nom de democràcia orgànica.
Aquest nom que els franquistes, que Franco li va posar de democràcia orgànica, era per amagar, per camuflar aquest sistema polític sense llibertats, que no acceptava el sufragi universal, que no acceptava els partits polítics, que imposava un sindicat vertical únic, que tant incloïa a obrers com a patrons. En definitiva, que presentava l'estat franquista dintre d'un marc legal i amagava aquesta concentració de tots els poders en mans del dictador, perquè realment el poder polític residia només en el cap de l'estat, en la figura del caudillo, que era el general Franco. Moltes gràcies, ens retrobem en el proper vídeo.